Estem notant ja una pujada de temperatures i les tempestes formen part de l'espectacle. Hola, què tal? I és que aquestes tempestes que hem tingut dies anteriors també formen part d'aquest canvi d'estacions que ja s'està començant a apropar. Encara queden algunes setmanes, però comencem a tenir ja algunes reminiscències del que passarà a la pròxima estació de l'any. I és que ara mateix tindrem un mini estiuet. Un dels primers mini estiuets que tindrem aquest any amb temperatures elevades i sobretot a la depressió central catalana. Aquests pròxims dies arribarem a temperatures superiors als 30 graus. I ara tindrem unes temperatures encara bastant suaus, sobretot a primeres hores del matí. Aquest diumenge, sobretot a la costa, tindrem valors de 18 graus a Barcelona, a Tarragona 16 graus, a Tortosa també 16 graus. Seran temperatures una miqueta més baixes perquè hi hauran boires costaneres i també núvols baixos, almenys en el sector del Camp de Tarragona i també a les Terres de l'Ebre. Aquests núvols desapareixeran ja cap al migdia. I a la resta del territori tindrem molt de sol amb aquest diumenge al matí, molt assolellat, sobretot també al Pirineu, i que es podrà aprofitar. A part, ja les temperatures tampoc seran gaire baixes, arribant als 12 graus. Què tindrem per la tarda? Doncs els núvols es mouran, passaran del sud cap al nord. S'aniran aquests núvols al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre i apareixeran al Pirineu i Prepirineu català. Encara que no esperem ruixats, com a molt podria haver alguna gotellada molt puntual a l'Alta Ribagorça, a la Vall d'Aran, però seria molt, molt puntual en aquell sector. Les temperatures seran bastant elevades, ho notarem sobretot a la costa perquè farà humitat i notarem xafogor. Arribem, per exemple, a 25 graus a Sabadell, a Girona 26 graus, Olot 25, i el que també hem de destacar és que la gent que s'animi i li agradi la temperatura de l'aigua freda es podrà banyar a la platja. Tindrem onades bastant baixes, arribant com a molt als 40 centímetres. I què esperem per als pròxims dies? Doncs no tindrem gaires canvis. El dilluns tindrem alguns núvols una mica més gruixuts al llarg del dia, sol i núvols. Les temperatures pujaran un grau respecte al dia anterior, fins i tot pot haver algun ruixadet puntual. I el dimarts aquest estiuet agafarà més força, temperatures més elevades i molt de sol. Que vagi bé!